Bon dia, benvinguts i benvingudes al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui parlarem de què he de fer si em quede en blanc davant d'una exposició oral. Sabem que una exposició oral ha de tindre tres parts importants: introducció, cos i conclusió. Ara bé, què he de fer si em quede en blanc davant d'un examen molt important? Doncs t'explicaré les meves estratègies. Quan estem davant d'un examen lingüístic de l'Escola Oficial d'Idiomes o de la Junta Qualificadora de Coneixements de València, hem de tindre en compte tres coses fonamentals, que són el temps, el tema i l'estructura que hem de fer. Bé, per a començar, cal tindre bones idees, ordenar-les, cal utilitzar connectors, és fonamental tindre una bona introducció, és menester emprar frases fetes, sinònims, i no oblideu que heu de posar exemples també. Us explicaré com feia jo la part d'introducció de qualsevol tema. La primera cosa molt important era que en aquesta part d'introducció sabia que només podia parlar 2 o 3 minuts. Els punts importants d'aquesta part són: primer has de presentar-te, després has d'introduir el tema amb una bona introducció dient les coses que passen recentment, i 3, has d'emprar un vocabulari adequat per al nivell al que et presentes. Bé, en aquesta introducció podem presentar-nos com, per exemple: hola, soc Carmen i avui parlaré del tema que es planteja. Recordeu que no cal utilitzar vaig a parlar perquè això és penalitzar. Per entaular la meva intervenció cal dir que el turisme, que és el tema que ens toca a nosaltres, és un tema de cabdal importància. Bé, així he utilitzat dues paraules d'un nivell C1, C2, entaular i cabdal importància. A més, així teniu sinònims de la paraula tema, que pot ser assumpte, afer, cas, qüestió i punt. Després de presentar el tema, per no quedar-me en blanc, sempre pensava en les coses actuals, en les coses que passaven recentment. Així teniu un exemple. La pandèmia ha afectat especialment els desplaçaments i la majoria dels viatgers han optat per quedar-se en casa, per començar a fer coses creatives o simplement per cuidar-se. Sempre que em quedava en blanc pensava en preguntes com, per exemple, on, com, qui o amb qui, per què i quan. Aquestes preguntes m'ajudaven a crear o a generar nous raonaments. Aquesta part és molt important, perquè una vegada ja tens les idees ja ben fetes, ben establides, has de fer una mena d'estructura organitzativa on has d'emprar moltíssims sinònims. Has de demostrar que tens un ús de lèxic molt ampli. Això sí, posar exemples significatius i no t'oblides de pensar en avantatges i inconvenients. A més, l'ús de connectors també és molt important i ha d'estar present en les tres parts. En aquesta tercera part, en la part de conclusió, jo utilitzava connectors com, per exemple, al remat, finalment, de totes, etc. I també donava la meva conclusió basada en els raonaments que utilitzava abans. I sempre acabava amb solucions al problema que generava. Per exemple, cal lluitar aferrissadament per a conjuminar els interessos de tota la població, cal afavorir el consum responsable o cal reivindicar, entre altres, informació precisa i fidedigna. Així trobareu vocabulari relacionat amb el tema de turisme. Automòbil, autopista, autovia, souvenirs, seient, guia, servici d'habitacions, nucli urbà, alberg, hostal, hotel de 5 estrelles, apartament, hotel-apartament, allotjament, ruta turística, assegurança de viatge, avís d'embarcament, avís de pagament de bitllet, avís de passatgers, agent de duanes, bitllet d'anada i tornada, bitllet electrònic, bitllet obert, canvi d'itinerari, cotxe llit, cotxe panoràmic. Nolietjar, agència de viatges, funicular, hora d'arribada, hora de sortida, hoste, hostessa de vol, itinerari,
llançadora, lloguer de vehicles, mapa de carreteres, moll d'embarcament, número de vol, andana, operació sortida, operació tornada, passatger, passatgera, passatgera sense reserva, porta equipatge, porta d'embarcament, porta d'entrada, prereserva, primera classe, segona classe, punt d'accés, retard, reserva. Transport de viatgers, ferroviari, fluvial, marítim, per carretera, públic, vol internacional, vol nacional, vol sense escales, vol transoceànic, taulell de facturació, taxa d'aeroport, temps de facturació, transbord, transferiment, tripulació, vagó llit, vagó panoràmic, vagó restaurant, vaixell, via d'accés, visat, xarxa de carreteres, sector hostaler. Cal recordar que hi ha una gran diferència entre aquestes paraules, trànsit i tràfic, aterrar i aterrir, estada i estança, i destí i destinació. I finalment, així teniu locucions que estan relacionats amb el tema del turisme. Molt bé, l'episodi d'avui acaba així. Si us ha agradat, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. I ens veiem per ací.